En Magí i la Xixilona, els gegants de la Garriga, han estat els protagonistes aquest diumenge de la trobada que s'ha fet al municipi. Una trobada en què s'han celebrat els 30 anys de la colla, però també els 60 de les figures. La jornada ha començat a Can Dax, on s'ha fet la plantada prèvia a una cercavila que els ha portat pels carrers del centre. Una cercavila que és el doble del que acostumem a fer, que acostumem a fer sent més o menys entre 10, 11, 12, avui en tenim 24 colles, i a més celebrem el 60è aniversari de l'arribada dels nostres gegants a la Garriga de la mà de la parròquia de Sant Esteve. La cercavila ha acabat a la plaça de l'Església, on les colles vingudes de tot Catalunya han pogut ballar davant de tots els garriguencs que s'han acostat a veure'ls en directe. La trobada gegantera serveix de prèvia a la festivitat de Corpus, precisament la data en què fa 60 anys es van presentar per primer cop els gegants.